Vaig néixer en l'any 1935, me diuen Juan Anton Mora. Vaig néixer en un poble de la província d'Albacete, se diu Ossa de Montiel, en la secció de fotografia industrial. I vaig posar a treballar 20 anys en cartonatge. En temps de Franco jo me va elegir la gent com a representant d'ells a nivell sindical, el sindicato vertical, el del sistema, però jo estava organitzat a part en sindicat clandestí. O sigui, jo tenia una doble cara, la oficial i la extraoficial. Ha sigut una vida la meva de rechaçar coses per considerar que hauria de fer això, encara que sigui dolorós, perquè quan jo continuï la batalla contra el sistema i me passa la clandestinitat, quan l'abogat que va defendre el meu xuí li diu a la família, digueu-li a Juan que se'n vaig a França, que està eixint en tots els interrogatoris que estan fent.